O què n'has fet? Què n'han fet, també el voler dir? I per què ets així? Sóc home. Abans no sabies què era ser home. No, i tampoc ho sé ara. No te n'han ensenyat. Què saben ells? És home és gaudir, pensar, estimar, lluitar, caure, esbatussar-se, anar a les palpentes, entre devorar-se, disputar-se el menjar, què sé jo, i encara més coses, centenars de coses més, coses conjuntes i antagòniques, coses que vosaltres no enteneu, que jo no entenc, que ells no entenen, però que són una realitat. Portant ales no es pot ser home, eh? Hi ha moments en què encara em sembla que en duc. Il·lusió. M'he enlairat un xic i m'ha calgut tornar a tocar a terra. Ai, no t'entenc. Tampoc no m'entenc jo, però arrullo i m'enrenglero amb els de la Terra. Aquest planeta petit, petit, però rabiut com un bitxo. I què hi faràs a la Terra si no es pot volar? El que hi fan els altres. Viuré dintre la presó de la meva passió. Els homes són cucs de seda que endeixeixen la vida amb els seus somnis. A mi m'ha empresonat l'amor. Altres els empresona la glòria. Altres ho són per la riquesa. Altres, el poder. I què has fet perquè t'empresonés l'amor? Serà perquè he caigut en una casa d'amor, en lloc de caure en una caserna, o en un banc, o damunt d'un vas de llorer. O si t'ha empresonat l'amor, almenys deu saber el que és l'amor. Què he de saber? El poeta del poble em va deixar un llibre que es titula Faust, escrit per un altre poeta, o sigui, per un home que vol volar. El llibre parla dels enigmes del món, dels enigmes de l'amor, dels enigmes de l'home. En la lluita entre la tenebra i la llum, veig l'amor, l'amor tot poderós, que ho crea i ho conserva tot. Cerco l'amor del poeta, també en cerquen. Els homes sempre cerquen allò que no tenen. I ho troben? Això. En els llibres, sí. En la vida, mai no es troba allò que cerca. Però la vida té una cosa estranya. Se sap el que és mentida. I sempre il·lusiona. Crec que el meu parlar us sembla un jeroglífic. Deixeu-me d'una vegada. Començo el meu pelegrinatge. Els homes pelegrinen sempre. Pelegrinen cercant allò que deixen escrit. L'ideal. De vegades, el camí ofereix un repòs. El repòs és sempre enganyós. El repòs va contra l'ideal com cerca. Però reposa. I aquest repòs il·lícit és l'anhel de la vida. Has comprès tu mateix que és impossible que t'entenguem. Xa-la-la, tu disfruta de sa vida com si fos una addicció.